Que bé, doncs arribem ja al moment de la cloenda d'aquesta jornada i, si us plau, doncs demanaré a l'alcaldessa de Viladecavalls, la senyora Cesca Berenguer, també el president delegat de l'àrea d'Innovació, Governs Locals i Cohesió Territorial de la Diputació de Barcelona, el senyor Marc Verdaguer, que ens facin l'honor també de cloure aquesta jornada que esperem que hagi estat valuosa i enriquidora per tothom. Alcaldessa, sí, sisplau. Començo. Bé, jo no tindria que estar aquí ara perquè no comptàveu amb mi en aquesta cloenda i explicaré el per què. D'acord. Explicaré per què. A veure, jo, evidentment, avui venia a donar la benvinguda a tots vosaltres, a tots els participants d'aquest acte, superencantada que estigueu al poble de Viladecavalls, al meu poble, i espero que, a més, hagueu estat bé i còmodes i sortiu d'aquí, d'aquest poble petitó però acollidor, dient això, que heu estat molt bé. I tenia una agenda amb reunions, i llavors jo pensava estar una estoneta aquí, després anar a la reunió, però ostres, he pensat, que interessant, ja des de les primeres intervencions. M'ha encantat. I llavors he pensat, quins nassos, no me'n vaig. He agafat el telèfon i he dit, Txelo, agafa i em canvies, a veure com ho podem fer perquè pugui alliberar-me l'agenda. Txelo és la meva secre, que està per aquí també. Bueno, de veritat, jo encantada d'aquesta activitat que heu organitzat. Haig de dir que jo sóc una gran defensora de Diputació de Barcelona perquè crec que és una administració supramunicipal que funciona molt bé, que és, jo almenys porto 10 anys d'alcaldessa, m'he sentit sempre molt ben atesa, que t'escolten, però que a més funcionen, que ens han ajudat durant aquests anys, a mi m'heu ajudat, i ho dic perquè esteu dos representants importants de la Diputació, ens heu ajudat a fer molts canvis al nostre municipi, fer que el nostre municipi realment tingui espais i serveis dels quals ens hem de sentir orgullosos, i això s'ha de reconèixer. I s'ha de reconèixer, s'ha d'agrair, i aquí no hi ha colors polítics, vull dir, és l'administració que funciona. Jo soc una persona que, evidentment, tinc uns colors polítics, i per mi els millors, perdoneu-me, però a part de la broma, o no, soc una persona que no miro colors, miro persones, miro entitats, miro realment la feina que es fa. I, per tant, s'ha de reconèixer quan algú fa alguna cosa bona. I moltes gràcies, i ho volia dir abans d'acomiadar-nos avui. Per tant, jo dic que és una pena que avui per mi faltava gent, perquè segur que en aquests moments és complicat per tots en les nostres agendes del dia a dia poder assistir a aquests actes, que heu d'animar moltíssim a que puguem participar en moltes més activitats d'aquest tipus, perquè aconseguir que diferents alcaldes, regidors, tècnics puguin escoltar diferents idees que moltes vegades des del govern et sents com molt sol, que tu tens idees i no saps si realment allò com fer-ho. I quan escoltes a un col·lega d'un altre ajuntament que diu allò que tu potser diries amb altres paraules, però que és el mateix i que es troben amb el mateix problema, deixes d'estar tan sol. I llavors no només serveix el que hem fet avui, que hem parlat de moltes coses molt interessants i que
hem de recollir i analitzar més, sinó que fins i tot aquesta, com altres que feu, en feu moltes, xerrada pugui tenir una continuïtat de tot allò que avui hem pogut parlar. Jo us emplaço i us convido sempre que vulgueu utilitzar les nostres instal·lacions, estan a la vostra disposició. Moltes gràcies i de veritat ha sigut un plaer poder assistir a aquestes jornades. Moltes gràcies. Senyor Verdaguer. Gràcies, alcaldessa. Sense cap tipus de dubte, ens hem sentit molt ben acollits al municipi per l'espai, també per l'exterior, amb aquestes vistes tan maques que tenim de Montserrat. Moltes gràcies. Gràcies, vicepresidenta. Gràcies, Cristina, per la conducció de l'acte. Gràcies a tots els ponents que heu participat en les taules, especialment Fernando per el desplaçament que has tingut i per les paraules que ens has explicat. Pensem que hem tocat una sèrie de temàtiques i preocupacions que realment, des de l'enfoc de la cohesió territorial, són les que preocupen a la comarca. Vull dir que hem parlat de temes d'habitatge, hem parlat de benestar social, hem parlat d'activitat econòmica, hem parlat d'equitat. Realment a cada comarca hem de veure quines són les preocupacions que podem generar aquest debat i generar aquesta informació, perquè com molt bé ens explicava l'alcaldessa, una manera d'avançar és posar en comú amb municipis veïns aquestes temàtiques que tenim com a problemàtica en aquests municipis. Per tant, que la jornada d'avui ha estat interessant, ha generat debat, que és el que perseguíem, i pensem això, que tot ha encaixat perfectament i esperem això, que realment per tots hagi estat d'aquesta manera, que hagi generat debat, resolt preocupacions i si res no s'hagi pogut parlar de temes que ens preocupen a nivell municipal i sobretot centrats en la comarca del Vallès Occidental. Per tant, que moltes gràcies de nou a tots els que heu fet possible l'organització d'aquesta jornada, també al personal de la Diputació, que ens hem volcat per poder fer-la i pensem això, que realment ha estat útil i que en podem treure molt partit. Per tant, que moltes gràcies a tothom i fins a la propera. Molt bé, moltíssimes gràcies. Jo només afegir també que per la meva part ha estat un plaer acompanyar-vos avui aquí, repetir també l'agraïment a tots els ponents que han anat pujant aquí des d'aquest matí. Hem comptat gairebé una vintena de ponents, de participants per parlar de totes les qüestions interessants que hem debatut avui aquí, a l'Ajuntament de Viladecavalls, a l'alcaldessa també per acollir-nos també. Hem estat realment molt a gust amb aquestes vistes fantàstiques, sobretot a la part de dalt que es veuen. I a vosaltres també per aguantar aquí tantes hores. Moltíssimes gràcies també pel vostre interès. Així que vagi molt bé. Fins aviat. Moltes gràcies. Gràcies.